Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. La ruta de la etapa mayor va por ahora bastante bien. Llevamos 4 sitios recorridos y el mejor sitio por lo pronto es este. Esto es lomo con salsa de champiñones. Nos falta recorrer unos cuantos más, ¿eh? El casino de San Andreu, el Cheitó y todo eso ya lo iremos recorriendo, pero por lo pronto... Després de la bona acollida que va tindre l'any passat la primera ruta de l'etapa, enguany i dins dels actes de festa major, l'Ajuntament ha organitzat la segona ruta de l'etapa. 17 han sigut els restauradors locals que han volgut que, per un preu de 2 euros, els que ho desitgin puguin fer un mos d'una tapa i una beguda. L'alcalde Enric Llorca, el regidor de Cultura Luis Felipe Nieto i la regidora de Comerç, Charo Ramírez, han fet un tast en alguns dels restaurants que s'han sumat a aquesta iniciativa. Demà continuaran amb la resta. La ruta de la tapa no només serveix per menjar. Presentació de la tapa. Un 8. El sabor de la tapa. Un 8 también. ¿Y la bebida? Un 7. Moltes gràcies. Una iniciativa particular posarà nota a la millor tapa. Així ens ho explica la seva organitzadora, l'Alexia. Estamos haciendo la ruta de tapas de este año de la fiesta mayor y para pasarlo mejor y divertirnos sacamos la foto de la tapa, la mangem y hacemos una puntuación. ¿Qué tal la presentación? ¿Qué tal el sabor? ¿Y qué tal la bebida? Y después colgaremos las fotos en el Facebook con la tapa que ha ganado. Una ruta que es podrà gaudir avui dissabte de 6 a 9 de la nit i demà diumenge de 12 a 3 del migdia i de 6 a 9 de la nit també. Aquesta ruta es podrà disfrutar paral·lelament als actes lúdics de festa major.